Ahir hem vist imatges de la Costa d'Oliva, 18 quilòmetres té este municipi en el qual estem avui per oferir-los en directe la partida del trofeu Mix Xavi Pecho. Siguin benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Medi. Avui en la modalitat del raspall i pel títol d'este trofeu, que celebra la seva 6a edició, s'enfronten Pablo Ibrisca, el jugador local, i que vesteixen de blau, contra Sergio i Tonet Quart, que vestiran de roig. Ahí està precisament Sergio, per arribar a esta final. En semifinals, Pablo Ibrisca guanyaven 25-20 a Berger, Sánchez i Ricardet, que a punt van estar de remuntar un 20 per cap en contra, mentre que Sergio i Tonet Quart s'imposaven el diumenge passat a Berreguard 25-20 a Ian i Raúl. Per tant, dos semifinals molt igualades. Alfredo Hernando, Freddy, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Arriben dos equips amb potencial, amb un Pablo que està en plena forma i un Sergio que sempre també és una garantia pel que fa als jugadors de la posició del ref. Després parlarem també dels mitgers. Pues sí, la veritat que sí, que són dos jugadors que han arribat ahir perquè han donat un gran nivell i en principi pues, bueno, estan en forma. Com tu dius, anem a veure què és el que passa. És una final, sempre les finals són diferents. I en este trinquet d'Oliva, abans de la final de raspall s'ha celebrat la d'Escala de Cordes, un trofeu Miss Mari Carmen Montes, bon dia. Molt bon dia. I en esta final d'Escala de Cordes, com han quedat? Ha sigut el trio format per Francesc Pere i Montrabal segon el que ha aconseguit la victòria davant de Pere Roc segon i Fèlix. Si la partida de la de raspall ens ho permet, tractarem de parlar amb un dels guanyadors de la partida d'Escala de Cordes en acabar la final de raspall. Victòria del trio, 60-40, per tant s'ha emportat esta 6a edició del trofeu Xavi Pecho Mix, del primer que va començar en esta modalitat de jugar a escala, corda i raspall en el mateix trinquet, en el mateix dia. Per tant, avui, dos grandíssimes partides que pot gaudir l'afició que s'ha apropat fins així, fins al trinquet d'Oliva, i que també nosaltres esperem puguem gaudir des de la seva casa. Va fer-se la presentació d'esta partida. Nosaltres de seguida coneixerem millor els protagonistes de la final d'avui. Ahí està Xavi Alberola, company de Punt Medi, presentant els pilotaris. En primer lloc, el jugador local, Ibrisca, Sergi García, campió en guany, Freddy, de la Copa President Diputació, que van poder oferir també a través de Punt Medi, Ajuntament en Canari. Està molt en forma Ibrisca, ha demostrat que com a mitjer, jo penso que és el millor que n'hi ha avui dia, i així està demostrant cada campionat i cada partida. Ahí està Pablo Bertomeu, jugador de 21 anys, el torn ara de Tonet Quart, el més jove de la partida, el pilotari de Genovés amb 20 anys, i Sergio Navarro, el més veterà, amb 28, també del Genovés. Ahí estan els quatre protagonistes de l'enfrontament que decidirà qui s'emporta este trofeu Xavi Pecho. Sergio Navarro, jugador del Genovés, nascut el juny de l'any 90. Com diem, 28 anys, ha estat finalista individual en un parell d'ocasions. Estarà acompanyat en la posició de mitger per el jove Tonet Quart, Tonet Ordinyana, nascut l'any 98, com diem, el més jove amb 20 anys. Un jugador ràpid i elèctric. Sí. Ahir anem a veure, la veritat que sí, ara mira, fan l'entrada també els jugadors. Ahí està Pablo Bertomeu, de Barxeta, 21 anys, gran moment de forma per al rest. De Barxeta, que anirà acompanyat en la posició de mitger per al jugador local, Sergi García, Ibrisca, 27 anys, i va començar a jugar Freddy als 19-20. És un cas, podríem dir, molt particular d'un esportista nat, que qualsevol cosa que faci li dona bé, perquè va començar tardíssim. Sí, però bueno, com tu dius, un esportista que estava molt preparat físicament i tenia una gran capacitat de poder s'adaptar, i així ho ha fet. I ahí estan tots els protagonistes, des de la final que anem a veure ara, i és de la partida anterior, Francesc Pere i Montrabal, que com hem dit, guanyaven
60-40, Pere Roc segon i Fèlix. Amb el patrocinador d'esta partida, Savi Pecho, l'empresa que aposta clarament per l'esport autòcton, com diem ja, són 6 edicions d'este trofeu on participen els millors pilotaris de les dues modalitats reines de la pilota valenciana, com són l'escola en corda i el raspall. Anem a veure les característiques del trinquet. Té una llargària de 57,4 metres i de paret a paret 10,15. És un trinquet, Freddy, quasi igual de llarg que Pelayo, una miqueta menys, sí. I de paret a paret és molt ample, encara que la sí. Canxa és més estreta. Sí, com tu dius, quasi és com el de Pelayo, un pel i un bicicoter, però és dels grans, dels trinquets grans que n'hi ha en la comunitat valenciana. I sí, el terreny de xoc és el com el bicicoter, però el que és l'últim escaló de l'escala és molt ample, no? Bueno, és un trinquet, de veritat, que té unes peculiaritats diferents. El piso és prou ràpid, veurem, que és de terrazo, llosa de terrazo, i després el que és la muralla de la dreta, que és de la part contrària a l'escala, és una muralla que mata un poc la pilota, la mata i la para, no? I llavors fa ahir diferents velocitats que tens que tindre tocat, no? Ahir veu aquesta amplària de l'últim escaló que estava comentant Freddy, el doble d'allò que sol ser habitual. I com dius, d'un costat tenim la muralla contrària al públic i de l'altre, aquest vidre espectacular que permet als aficionats veure la pilota des d'aquest costat amb tranquil·litat i que també donarà un joc diferent a la pilota. Sí, sí, no, dona un joc diferent, dona també el contrast en els jugadors, també ha d'adaptar-se a no veure un fons blanc. Però bueno, jo penso que el vidre és el futur perquè bueno, la caiguda de gent es pot multiplicar. I damunt també bueno, pues fa un xoc molt uniforme, no? La pilota quan pega allí pues és prou uniforme, mentre que a vegades les parets pues, són de diferents textures. Com diem, el trinquet és mentider, quan li pega una paret i fa un joc estrany, en canvi, com apunta Freddy, el vidre no ho fa així. Ahí està Pablo, que està a la posició del dau. Per tant, començarà traient el jugador de Barxeta. I de seguida li preguntarem a la nostra companya, Mari Carmen Montes, com estan les travesses a l'escala, perquè sembla que estan cantant blaus, Mari Carmen. Les travesses s'han eixit a la mà de Pablo i de Brisca, en efecte. Per tant, canten blaus, qui vol rojos. La càtedra considera favorita l'equip blau, a l'equip que integra Brisca, a qui veuen en imatge, pilotari d'Oliva i Pablo de Barxeta. Recorden, la partida va a 25, és a dir, a 5 jocs. Ja saben que en el raspall, en l'escala i corda, cada joc es compta de 5 en 5 i que el que són els tantos són 15, 30, val i joc. És un sistema similar al del tennis i aquesta és la manera de comptar per a fer el 15, la pilota de pegar a una de les dues parets del fons i pegar dos bots, o bé pegar-li al tamborí, que és la zona inclinada que hi ha també a cada una de les parets del fons. Allà s'aprecia al fons de la imatge una mica, i ara també aquella part inclinada de baix, aquest tamborí, que en escala i corda és aire, i per tant fa joc, i que així es considera tanto. També llançar-la a les galeries quan comença la partida amb la treta de Pablo. Ha pogut Tonet parar-la. Es descarrega ahí el de Barxeta, intenta Tonet amb violència jugar contra la muralla contrària del públic. Ara volia jugar de bragueta, l'aguanta Brisca. Bé, Tonet cargant-se de moment tot el joc en este primer 15. Raspa ahí, amb quina solvència ha començat Tonet. Que bé, que fàcil ho ha fet. Que fàcil ho ha fet, anem a veure perquè a principis de partida sempre són importants. I més en una partida a 5 jocs, no? Pablo té una gran treta. Però, bueno, a veure si és capaç de templar en el principi de partida. I que ràpid han canviat les travesses. En més de 15 de Tonet i l'aixida que ha fet el jugador, ja estan donant rojos. Ahí està Tonet situat baix del peu de la muralla per entrar-lo a aquesta pilota. Es descarrega de carxot fortíssim, Pablo. Sí. Per a igualar a 15. 15. En aquest trinquet solen estar més en la careta. En la careta sí que la pilota dona més, inclús que la muralla... En la muralla gran, en la muralla contrària a l'escala. Aquesta la repetició, com es descarrega de carxó, botant-la sobre el terra.
que les tanca a la careta. Se la bota abans a metres i es descarrega Pablo. Ha parat molt bé la pilota Tonet i això posa en dificultats a Pablo, però ha pogut cosir-la bé a la muralla, jugant a l'esquerra. Tonet, que està apretant moltíssim en este començament de partida, ara no ha arribat, la deixa el seu company Sergio, raspa, l'ha mig pessigat, Brisca està latent d'ahir al mig de la canxa, intenta avançar el d'Oliva. Quina pilotada! Vale, meu, molt bé, sí, la pilota de demà a Brisca. Per aconseguir el 30-15, que bé, Freddy, sí, estan que... molt bé els mitgers. Sí, sí, estan parant-la molt bé, passa que la pilotada de Brisca ara no tenia contestació, fortíssima, tocada... Tocant pis o paret, vamos, a una velocitat bàrbara, molt bé. I entre el piso i la pilota sembla que bote prou. Hem vist ara com sí. la colpejat en terra, li s'ha alçat a l'altura del muscle, a Tonet. Anava molt violenta. Sí, el piso però... és un piso ràpid, dins de... i també Brisca també l'ha acertat, li ha corregut molt la mà. És llançar al terra, Tonet, que està de moment aconseguint parar-li prou bé la treta a Pablo, raspa Tonet a la galeria, i la pilota que es queda dalt, per tant... Estem a dos, ja estem veient, Freddy, com el mitger de Genovés està pràcticament totes les tretes ha pogut parar, sí, sí, i de seguida la mínima s'encara a la galeria. Molta confiança. Molt bé, has començat molt bé, Tonet, molt bé, molt templat. Uah, això anava fortíssim, però molt bé, tant a Sergio. Ha estat ràpid ahir, Tonet, perquè la pilota no és així tant com ell pensava, ha hagut d'esquivar-la, s'equivoca ara a l'Espanya. Pablo, però tampoc ha encertat Tonet. Es descarrega fortíssim, baix de la muralla, l'aguanta Pablo. Allà va Tonet, altra vegada cap a la galeria. Eixa pilota que torna a quedar-se dalt. És un trinquet, Freddy, on la galeria sol escopir-ne poques. Sí, de moment sí, la veritat que de moment no ha caigut cap. Alguna pot ser que caiga, però estan tirant-la molt bé. I que bé has començat, com tu comentaves, Tonet, al principi de partida. Molta seguretat, és el jugador més... Bueno, més jove també en companyia de Pablo, però molt bé. Ve aguantant ahí Sergio i remata el 15, Brisca. Ara sí, Brisca. Quina potència és aquest jugador. Uf, és també jugar a sa casa, no? És el trinquet d'ell, juga molt a gust, molta confiança. Ara hem vist ahir el joc, podríem dir de llibre, no? Treta i el mitger que remate. I una treta molt bona. No ha pogut a la primera perquè Sergio ha tornat una... pilota molt complicada a la segona pel mig a destrossar la paret. Estem a dos. Ara continua cantant roig, esquiva el blaus, per tant, com diem, ha girat la travessa en este inici de partida. Quina pilotada de Sergio, s'encarava dalt, li ha faltat dos dits per a que arribara a la galeria. Sí, Sergio té una potència per dalt, que és la seua pegada, no? La volea i Godebras, ahí marca la diferència. Li ha corregut tota la mà i diem que li ha faltat pràcticament res. Aguanta, Brisca amb l'esquerra com pot. Tonet ho intenta de nou, s'encara el palquet, deixa que no arriba el rebot. Arriba encara Pablo, pareixia que no arribava, però sí que ho ha fet. A la segona tentativa Tonet l'envia dalt i s'ha quedat. Semblava que volia fer el joc, però no l'ha fet, per tant, vàlid 30. Està molt bé, els dos equips han començat a gran nivell de xoc de principi. I Tonet està parant-la molt bé, Vicent, com encara la poden aguantar, però que bé l'espera, que bé l'espera Tonet de tornar a donar-li l'atenció exacta per a tirar-la dalt i que no caiga. M'ha donat la sensació que Pablo va reaccionar tard, perquè anava al rebot o entrava al parquet, per tant havia de buscar una miqueta abans, i ha tardat en reaccionar, tot i això ha arribat, però clar, ha arribat molt forçat. Brisca juga cap a l'esquerra, allà va a l'esquerra ara, rapidíssim, Tonet, obre la raspada de Pablo, l'amaga, però posa bé el muscle. Tonet, aguanta Sergio. Només l'ha pogut atraure a Brisca, li entra Tonet a l'aire, a veure Pablo si la pot llevar. El de Genovés, que està apretant moltíssim, Pablo amb problemes. Intenta de nou, a l'aire juga Pablo, semi... no semi-errada, perquè venia molt forta, però el fet que topara la muralla li ha vingut bé per a superar a Tonet. Molt bé. Pràcticament de la braveta se l'ha tret ara amb moltes mans. Que li venia el cor, ràpid de reflexos. També de recursos. Tonet, aquesta pilota que bota, el bo de braç de Pablo a l'esquerra.
Donet, que està portant la majoria de la iniciativa. Ara entra Prisca per a canviar la velocitat del joc, però Sergio la torna. Magnífic començament de partida el que estem vivint així al trinquet municipal d'Oliva. Ara s'ha quedat una miqueta lluny d'ella. I oportunitat per acabar el primer joc. La raspada s'encara la galeria i aquesta vegada sí que baixa. Ara queda el mal del comentarista, abans ho hem dit. La pilota li ha pegat a la fusta i ha baixat directament per a rebot a col de Pablo. Juga Brisca. Sergio llevant-li la raspant pel mig Pablo. S'està trobant moltes dificultats per a superar. I la tira a Donet i el 15 i el joc. Que bé, que xoc, la veritat, un xoc molt, molt peleat. I que bé, que bé, que bé Donet rematant 15 i trencat el xoc del res, no? El xoc del dau de l'equip blau. I les coses que han canviat molt estan donant de 5 ara Sergio i Donet a Rojo. Recorden que al començament de la partida estaven dient que la travessa donava favorites blaus, sí. Però ja només amb el primer 15 de Donet ha canviat aquesta travessa i ara amb este joc estan donant de 5. Sí. Això significa, Freddy, o si són capaços d'explicar-ho un dia més. Sí, bueno, donen de 5 vol dir que en este cas els blaus no van arribar a 20, no? I es dona com un xoc imaginari d'avantatge, no té res que veure en la partida guanyarà qui guanyarà, però aquest xoc ara a les travesses és un xoc que se li dona a la part contrària. Marcant-ho d'una altra manera, si n'hi hagueren 5 ratlles marcant cada joc, és com si en este cas els rojos li donaren els blocs i començaren una ratlla més cap avant. Sí, exacte. I es començaren la darrera, la carrera. Molt bé, un xoc d'avantatge imaginari, només per a les travesses. La partida continua al seu ritme. La partida a 25, aquesta final del trofeu Savi Pecho. Ahí està el nostre company Tomé, fotògraf. Que bé. Que bé l'ha tancat. Ahí estan els 15, en la careta. La primera treta de Sergio, molt ben tocada de paret. Ha anat a la careta amb molta velocitat i ahir es complica moltíssim, Però és que haurà de prendre nota i anar-se'n un poquet més abans si vol parar aquest tipus de pilotes, Altra vegada li passa, igual. La torna Pablo com pot. Donet vol acabar el 15. No ho pot fer, deia, de moment Pablo, bo de braç, on li corre la mà a Sergio. Ara ha arribat ahir una miqueta tard per a jugar aquesta pilota de carxot, intenta llevar-la. Pablo. Ui, se li queda parada a l'altura. I no ho aconseguís. El 6 aproximadament, Veiem l'equip blau patint. Sí, estan patint de sida, Tant en el tau com en este començament. Sí. La iniciativa està d'este costat, del roig. Ha tret molt bé ara dos vegades Sergio, buscant-la de paret. Sa pilota té que intentar parar-la si pot, en este cas Brisca, perquè si no se li complica molt a Pablo allà al fons del trinquet. I ara molta avantatge per a Rojos en esta pilotada. Donet al 6 i mig per a ficar el 30 net. La pilota que li ha entrat ahir perfectament a la mà, Brisca. Amb quina idea ha jugat. Ha ficat com si fos un perolet la mà. Sí. Que bé, Brisca ara, Que té capes de la careta. Hora de l'espada de Pablo, si la pot llevar a Donet. De moment Donet està inconmensurable, evitant-ho contínuament. El rebot de Sergio a l'aire, juga Brisca. Volea de... Oi, que bé, Brisca. Sí, que bé, Brisca. La pilota de Brisca. Ahir demanant els ànims del públic. Sí. A 500. 15 és com és que necessita l'equip blau. Doncs sí, perquè encara que és el segon xoc de la partida, però com tu molt bé dius, estan patint perquè Rojos han començat molt més connectats en el xoc. I, bueno, però ahir n'hi ha dos grans jugadors i, bueno, sobretot un Brisca que està en un moment impressionant. Ahí està l'estadística del Miguel d'Oliva. Ha fet aquest gest de ràbia en trobar la galeria després d'una volea perfecta. Ara canvia la treta. Bé, Pablo, ja rebondera fàcil. Venia amb potència de Sergio, la tira cap a l'altre costat de la careta. Pablo llença el terra, li lleva Donet, de carxot Sergio. En semi-errada ha jugat Brisca, s'avança Pablo, apretant Donet, ahir està defensant-se l'equip blau. I ahir finalment l'aconsegueixen llevar a Rojos. El bot i volea de Brisca,
Està Sergio al 2. La raspada de Pablo. Ve ahí el voltibolet de Sergio. No era fàcil, li venia a espel. I la pilota que s'encarava dalt. L'entra a mig del palquet. Prisca, 30-15. Que bé, Brisca, com està manant ahir en la partida. La veritat que està salvant pilotes increïbles, perquè ara tenia, era 15... Tenim una gran avantatge, l'equip roig, i que bé l'ha salvat, en quina tranquil·litat. Ha tingut sort, també, perquè aquesta pilota que trau d'esquerra, que era complicadíssima, li ha agafat la careta. Si no s'hagués estat parada altra vegada a l'altura del 6, sí, hauria tingut una altra oportunitat, però bueno, perfecte, perfecte. I hi ha un Brisca que va a més, no? L'equip de blau que no vol conformar-se en aquest domini roig. Preparant-se Sergio Navarro. Esperant que situen la parella blava, els alparats, ara sí. Pablo l'enganxa a l'aire, rebota col, busca blaus, pilota de cap a cap. Raspa Pablo, ara qui pren el control és l'equip blau, a l'esquerra ha jugat Sergio, s'encararà dalt Brisca, li pega la paret i es queda dalt. Vali 15, per als blaus, de moment el rest està sent la posició més còmoda per als equips. Sí, estan manant de sobre el rest d'eixida, eh? Encara que hem tingut un 15 net i pilota de 30 net, per a Rojos, que no n'ha aprofitat, però ja veiem com canvia el joc en la pilota valenciana, en aquest cas en el raspall. Quan hi ha, sobretot, tanta igualtat. Tonet, la pica contra la careta. Ara de calxot, aguanta Brisca. Aguanta Brisca, ara, eh? Pablo, que intentarà llevar-la, no ho ha aconseguit. Ara a l'esquerra, la gira cap a l'altre costat, ho intenta de nou. Ara sí. Tonet, que bé, Tonet. Molt bé, Tonet. Buscant parets, muralles, al final ho ha aconseguit. No és fàcil, tant Brisca com Pablo són jugadors molt ràpids. Brisca té moltíssima visió, igual que Pablo, i és molt complicat, perquè també se mereixa molt la pressa Tonet, però no és capaç de fer ni quitar. En aquest cas sí, 15 és que a vegades pareixen fàcils, no? Però n'hi ha molta contra. 30 i val. La treta de Sergio, la para Brisca, el carxot de Tonet. Pablo, que està tenint prou dificultats per a llevar-la al mitger de Genovés, que ara volia jugar-la ràpid, no l'ha tocat. Sí. I li queda una pilota per acabar el 15 i el joc a Brisca. Així que estem 5-5, Freddy, dos jocs del rest. Sí, comencen el joc del rest, sempre parlem de la importància de la treta, del que es comença a la banda del dalt, i en aquest cas han fet els dos equips el joc del rest. Brisca, que s'ha connectat a la partida, igual que Pablo, semblava que estava dominada per l'equip roig, i que bé com s'han ficat en xoc, i ara guanyant i igualant la partida, igual a 5. Parlant Sergio amb algú de l'escala, i Mari Carmen Montes, que té protagonistes. M'acompanya Pepe Catalunya, vicepresident de la Fundació per la Pilota Valenciana. Pepe, un plaer veure l'escala conforme està, no?, per a tancar un trofeu com este. Efectivament, per això vam elegir Oliva per a la final del Sami Pecho, perquè jo crec que havia de compensar l'interès que té una empresa com esta en fer un trofeu que, a més, va encetar el tema de ser mixt i ha sigut un gran èxit. Jo crec que veure això dona satisfacció i és un al·licient perquè la Fundació continua apostant per fer coses així. Moltíssimes gràcies, Catalunya. Gràcies a vosaltres. Estem en viu, ha tret Pablo, raspa Sergio. La raspada de Pablo no li ha eixit massa fort. Tonet s'encarava, no sé si dalt o al palquet, perquè s'ha obert. Si s'encarava dalt, s'ha quedat curt, i s'encarava al palquet, se li ha anat a la dreta. Amb la qual cosa, avantatge... Bueno, també està molt lluny, no? Però Pablo s'ha deixat a caure perquè ha anat a colp. La pica de muralla fluixa i això li dona l'oportunitat a Tonet d'entrar. A punt d'estar d'acabar el 15. No ho ha fet perquè no ha entrat en el palquet. El rebot de Bodebras, que ha jugat Pablo, ara com pot deixar pilota d'avançar, perquè si no li podia salvar i per tant convertir-se en 15. Brisca. Sergio volia raspar-la per a guanyar blaus, però l'ha pessigat.
I el que apreta és el Miguel d'Oliva per aconseguir el 15. Veus que no te pots enganyar. Conforme està este jugador, està en el seu moment, no te pots enganyar. Quan t'enganyes... I ahí està Fèlix, el jugador de Dénia, l'escaleter, jugador d'escala i corda, que juntament amb Pere Roc II ha jugat aquesta final i ha perdut davant de Francesc Peri i Montrabal. Si posem 60-40, just abans d'esta partida, com estava dient Pepe Catalunya, és el primer trofeu que va obrir els trofeus mixt. I ahí està Enric Morera, el president de les Corts Valencianes, juntament amb l'alcalde d'Oliva i també el patrocinador de la partida. Raspa Pablo. Molt bé, Raspa la tanca. La pilota es tancava, ha buscat ahir Muscle, Muralla. Sergio, bé a l'esquerra, aguantant Tonet, ara podrà descarregar-se. Quina pilotada ha tret ahir Tonet, d'autèntica intuïció, aguantant ahir els dos jugadors. Molt bé, ara ja. Ara sí, finalment l'han donat, i ha que aguantar molt perquè Prisca carrega, Freddy. Ahir Brisca s'ha falcat a ella, li ha pegat amb moltíssima força, però bueno, hi ha que dir que Tonet, tot jugador jove, amb molta rapidesa i intuïció, perquè si no, no hi ha manera ni de tocar-la, eh? Sí, ha tret una pilota que havia botat a l'altura del seu muscle, impressionant. Trentaner per a l'equip blau, estadística de Brisca, però aclaridora. Cal dir que si a Oliva hi havia un trinquet, un gran trinquet, en què s'han jugat grandíssimes partides, que van tindre l'ocasió també de visitar en un dels reportatges que fem en Va de Bo. Sí, bueno, hi ha un trinquet, el que passa és que, claro, no està ja, té molts anys i després de fer este nou, doncs ja totes les partides importants ja venen així. Oliva és un poble que ha donat grandíssims jugadors, el més gran, Waldo Vila, 10 vegades campió individual. Però així en tenim, mentre veiem el 15 de Tonet, 15-30, ens en deixaríem moltíssims, però és Malonda, que està així marxant. Diego... Sánchez, Diego, Carlos, Pepito, dos campions individuals, tres germans. Poble de pilotaris. I que sabem, de bona tinta, que hi ha joves que venen per darrere amb molt bona pinta. Ara Brisca, un dels referents així en el poble. Precisament ahí està Brisca. Aguanta Tonet. Ara la pica a la muralla contrària. Es llança al terra. Ahí estava votant Brisca en suspensió. Com l'ha peleat ahí al 15, però molt bé ara, eh? Fantàstic l'equip roig ahí defensant-se. Es descarrega Sergio, que vol passar a prendre la iniciativa. Tonet, oportunitat per a igualar a 30. La busca damunt l'escala. I ahí està. S'ha quedat en la galeria. Del 30 net a la 2, Freddy. Sergio no és un gran raspador, però en canvi té una volea increïble, un bol de braç per dalt i volea fora de lo normal, no? I ahí marca la diferència. Quan és capaç, que això els contraris crec que ho eviten, intenten evitar-ho, no alçar, li alcen un poc, ell ahí pot imprimir moltíssima velocitat i canviar la inèrcia del 15, com en este cas. Hi veiem alguns dels aficionats que s'han acostat fins a este trinquet municipal d'Oliva, una instal·lació magnífica, amb el vidre lateral, que permet que hi hagi moltíssims espectadors, i per descomptat, l'escala, hi estava Oltra, fora jugador d'escala i corda, i ara un dels millors feridors del nostre esport. I de Raspall també va ser un dels grans, Oltra, en el seu moment. Genovés, un poble on juguen a Raspall, juguen a l'alt. Una mosa que comença jugant a Raspall, Genovés. Sí, per cas d'Oltra, per exemple, i molts jugadors que... I tots han jugat, d'alguna manera, sí. Vali 30 blaus. Recupera l'avantatge l'equip blau, que podria sumar des de la posició de la treta. Ahí està Brisca intentant d'acabar el 15, defensant-se Sergio. Finalment ho aconseguís, per tant... Suma dos parcials l'equip de Pablo i Brisca i es col·loca 10-5. Bé, ara ja sé que han dominat en el xoc del Dau, però bueno, no fàcil tampoc.
i anem a veure què és el que passa. I Mari Carmen Montes, que continua buscant protagonistes per l'escala. Ara m'acompanya Vicent Alcaraz, ell és gerent de l'empresa Sami Pecho, promotora d'aquest trofeu, que sempre fa una ferma aposta per la pilota valenciana. Sí, l'han feta i va a prop de tot i volem seguir fent més a cada dia, volem per més i quins que millor. I, o sigui, algú més també ajuda una miqueta, que n'hi ha que poden a muntó i no s'acosten per res. I així tenim l'oportunitat de veure sempre escala i corda i raspall. Sí, és un trofeu que està molt bé i jo... Volen llevar-lo, però no voldria que llevara, voldria que seguira. Les dues modalitats en un mateix dia. Però veurem què decideixen per l'any que ve. Animem, com vostè ben ha dit, a totes les empreses, no? A que facin la caporta del seu granit d'arena. Hi ha que animar-los a tots i que col·laboren en el que puguen, que no fa falta ninguna fortuna. Som poquet, funciona. Molt bé, moltíssimes gràcies. Vinga. Vicent Alcaraz, gerent de Sami Pecho. Les paraules d'un dels mecenes, podríem dir, dels últims anys de la pilota valenciana, empresaris que aposten per aquest esport i que, evidentment, ajuden a l'organització de trofeus tan importants com este, Freddy. Així no és. Va faltar gent com esta benefactora del nostre esport. La raspada de Tonet aguanta Brisca. Tonet insistís, que bé, Brisca, ara. Brisca, entre mà i paret. A molt poca distància. I a jugar la pilota paral·lela amb tota la intenció. Pablo la vol ficar a baix de l'escala. Tonet no arriba ara per a jugar. Amb bon criteri la deixa passar. Sergio raspa d'esquerra, muralla careta per a llevar la Brisca. Pilota plantada, a veure si pot de braç. Ahí està. La potència, aguanta Brisca. Brisca més forta que venia. Sí, perquè no n'hi ha que jugar-la, com sempre parlem, a sol és forta. N'hi ha que jugar-la forta i col·locada. A vegades no n'hi ha que dir-li tan fort. N'hi ha que tancar-la. N'hi ha que tocar bé caretes, n'hi ha que tocar muralles... I ahir és com complica molt la pegada, i més on Brisca. Brisca que està en un moment impressionant i que la velocitat no li dona tanta pena. 15 net blaus. Sergio, que havia aconseguit dos tretes boníssimes en el primer joc. Bé, Pablo, baix de la careta, raspa de Tonet. Intentar llevar-la... El de Barxeta i la pilota amb tota la intenció. És el rebot ortodoxe, però molt efectiu amb l'esquerra per dalt. Tonet es descarrega, juga a l'aire Pablo. El carxó, la pilota que no puja, li pega la careta, raspa Pablo en calma. Palma per llevar-li la mitjana de l'equip roig, es descarrega Sergio. Aguantant bé Brisca i defensant la posició del seu company. Ara al mig de la canxa, tractant de recuperar iniciativa l'equip blau. De moment no pot fer-ho. Tonet que avança, la raspa contra la careta. Bé, ahir... col·locat per a tornar-la. Brisca a jugar a l'aire. Pablo, que no es fiava que aquesta pilota pogués anar al tamborí. Li queda plantada a Brisca. Aquesta pilota que rebenta contra el vidre. Sergio ràpid ahir, la jugava com pot. Li ha pegat en el canell, però suficient per a llevar-la. A l'aire ahir, li corre tota la mà. Pilota que va al rebot al cap. Si li ha escapat de la mà. Si li ha escapat aquesta pilota a Pablo. Era per a jugar. Ahí està la mare de Waldo. A l'esquerra. Gran aficionada a la pilota, eh? No només ha anat a veure sempre el seu fill, sinó que ella va sempre que pot al trinquet. I ahir es lamenta Pablo perquè la tenia molt bona. Sí, sí. Vol trencar-la, de fet. Se li ha escapat. A 500. Sergio preparant per a traure. Tonet, la fica a baix de la careta, Pablo. Ve ahir Brisca, raspada de Sergio a l'aire. Pablo se li escapa de nou cap a la zona del públic. Ahí veuen la presa del trinquet. A veure què intenta fer-hi. Suposa que intentarà tocar-li, buscar-hi l'esquerra a Brisca. No? Doncs busca la careta, eh? Muralla, careta, que ben situat està Pablo baix de... Que bé, dos vegades, tres vegades. Impossible. Impossible ja passar-la. Per cansanci, l'ha fet per cansanci. Sí, sí, anava pilotat des de 15. Les dues primeres, les ha passat per la tercera ja impossible.
30-15, ho ha intentat Pablo, però està constant Tonet. Ja dient que sempre que obligues al contrari a jugar una pilota més, pot tindre l'errada. Sí. Pablo ho va intentar, però Tonet no, estava molt concentrat. I ha rematat el 15, així que 30-15 per a Rojos. Bo de braç de Sergio, pilota que juga a l'aire. Pablo queda plantada, altra vegada bo de braç de Sergio. Creua tota la canxa, torna a jugar a l'aire Pablo, aquesta pilota que va damunt de l'escala a l'altura del 3, 2 i mig, 3. La situa al 2 i mig, Tonet. Està intentant, quan la juga Sergio en dues ocasions, el bo de braç li l'ha llevat a Brisca, la juga llarga, perquè sap que Brisca ahir davant és molt perillós i intentar llevar-li el xoc. Allà va Tonet Ordiñana, Tonet quart. Volia pegar-li de carxot, no li pega massa bé, ara amb potència llança al terra. Pràcticament des del terra, ha hagut ara de... És qui va deixar pilota que li venia pràcticament damunt del cos. Raspa Brisca, aquesta pilota que ha baixat rapidíssima i es descarrega, que bé ha aguantat ahir Brisca. Quin gest ha fet ahir per alçar aquesta pilota sobre la que s'havia descarregat amb tota la seva força, Sergio. Raspa Tonet, Brisca, que li queda altra vegada bona disposició, aquesta pilota final, que sí que puja dalt. Que bé. Que bé, Brisca, impressionant. Este jugador, quin temple, quin saber estar. Quan la té bona, la velocitat no li dona gens de pena, gens de pena. Ahir tiren a trencar-lo, però Brisca sap estar, l'aguanta, inclús la domina. Perfecte, eh? Ahí està el jugador d'Oliva, recuperant-se de l'esforç d'este 15, en el que ho han donat tot els quatre jugadors. De moment estem a dos, important el parcial per a l'equip roig i sumar des del dau, perquè si no serien ja tres jocs consecutius dels blaus. Avança Tonet, quart, cap a la seva posició, mentre Sergio es prepara per a exercir la treta. Se la bota molt llarga. No canvia de sentit, però molt bé també l'ha aguantat. Juga recta Tonet. Ara amb l'esquerra la canvia la muralla contrària del públic. Que bé Pablo per a llevar-la, es queda plantada. Es descarrega. Ara sí que l'ha tancat, però que bé. Entre mà i paret ha jugat ahir Brisca. La pilota que era molt difícil. Sergio, que la vol llevar a Brisca, de moment no pot. La pica muralla careta. La raspada de Sergio li bota els peus a Brisca, es descarrega, a veure Tonet, si la pot llevar, sí que ho aconseguís el mitjà d'Oliva, Pablo, bo de braç. Corre, fa blaus, però es fa molt arrere Brisca. Sí, vol llevar-la, però Brisca s'ha anat al nou, eh? Brisca està agarrant molta canxa, aquesta pilota que es queda baix de la careta, per tant està en joc. Ahí està, llançant-se al terra Tonet, rapidíssim, constant-se el jugador de... Genovés per intentar acabar el 15, defensant-se Pablo, ataca Tonet, pilota per mig, ara s'ha equivocat. Sí, crec que l'erra un poc. Ell no volia, evidentment, voler així centrada. Se li ha escapat la pilota a Sergio, no estava ara ben posicionat, ahir hem vist un xiquet que portava la mà arreglada. Sí. Segur que voldrà jugar després, ho haurà jugat abans. Brisca està molt segur, molt segur. Jo penso i té clar que l'estratègia de l'equip roig és llevar-li a aquest jugador que tenia en pantalla, però no és fàcil, no és fàcil. Té moltes cames, té molta seguretat, és el seu trinquet i així marca la diferència. I un Pablo també que està realitzant una bona partida. Han donat el 15, per tant, val i 30 per als blaus. Ha perdut l'avantatge l'equip roig. No, no l'han donat. No la donen. No la donen, no. Està parada. A l'altura del 2 i mig, eh? Ahir... Era 15, bueno, això era més que un penal. Però havia que jugar-lo. Una final, a vegades, pues, bueno, sempre pot vindre una errada, però... Ara sí que val i 30. Passa que és també perillós, una miqueta, perquè encara que tenen molt de compte els jugadors i no van a buscar, busquen per baix, però si se t'escapa una miqueta... Aixa distància... És perillós per als jugadors, sí. Sí, aixa distància i a la velocitat que la juguen. No, aixa distància i alçar-la, no deuen d'alçar-la perquè no la sent prou, però sí que té por pegar el mateix jugador.
Bali 30 blaus, que tenen l'oportunitat de sumar el tercer joc consecutiu, ficar-se 15-5 en esta final del trofeu mixt Savi Pecho. La treta de Sergio Llarga, el rebot de Pablo. Tonet, la fica més de la muralla, ve ahí Tonet. Tocar paret, a vegades parlem sempre del mateix, tocar, buscar coses. Toques la paret, en este cas s'obre una miqueta més del que deu i ja està, i ja tens. Això és el que ha passat. Sí, per això n'hi ha que dominar també, que és important, no només jugar fort, estar aguantar, sinó que dominar la pilota. Per als aficionats, Freddy, no tan majors, però que ja tenen més experiència, recordaran ahir la treta directa de Sergio, Bali 30, recordaran, per exemple, a Gorcha, un dels grans del raspall, el jugador d'Aimús, i Gorcha era un mestre traient la pilota. Sí. Baix dels peus i per llevar-la al punter, sempre la tenia llevada. I dominant, la veritat, que sempre, bueno, buscava la paret, tocava, sempre amb moltíssima intenció. No n'hi havia pilota mal jugada, sempre tenia alguna intenció per a poder passar-la. Ahí està la pilota parada. Juga Tonet Quart, pilota que va al rebot de Tic-Tec, de Bragueta, la treta. Ai, molt bé, ara tocada de careta. I ahir aguantant encara brisca. I això obliga a Tonet a una pilotada més. I en aquesta ocasió sí que acaba el 15 i el joc. Per tant, patim. Però el que importa és sumar 10-10. Així que ara són els rojos els que sumen dos parcials. Freddy, la partida la tenim on volem els aficionats i on vol la gent que està mirant la partida, que és Igualada. Igualada disputada. Sí que és de Benet. Semblava que anaven a trencar el xoc i no ha sigut d'aquesta manera. Bueno, ahí tenim el gran campió, eh? El gran campió d'Espanya, Waldo. Waldo Vila, 10 vegades campió individual al costat de Vicent Alcaraz, també de l'alcalde d'Oliva, David González. Presenciem d'esta partida, el joc més llarg fins al moment, 10 minuts 53 segons. Fins ara estàvem en 5.38, 5.54 i 6.46. Així que els jocs molt igualats i este, evidentment, que ha estat molt i molt disputat. Ens hem anat fins als 10.53. Sí, ha sigut 15 pilotejats, 15 de desgast total, que han tingut aquests jugadors agafar aire perquè aquest ritme és mal d'aguantar. Encara que els jugadors un dia estan superpreparats per aguantar perfectament hora i mitja i dues hores de partida. Pablo, peu en el tamborí mentre se situen els companys de l'equip roig. Els rivals, encara que deixen de ser-ho immediatament, només acaba la partida per a convertir-se en companys. La treta de Pablo està fluixa, l'aguanta Tonet. Tonet s'encara dalt, li ha faltat dos dits, la pilota al vidre, es queda una miqueta lluny Pablo d'ella. Tot això encara s'ha pogut descarregar, la baixa brisca a l'esquerra, Sergio. Bot i volea de brisca, se'n va a l'escala. Sí, l'ha restat molt bé ara Sergio a l'esquerra. L'ha fet a botar davant i tancada a brisca, que ha hagut d'entrar-li en molta premura i d'ahir ha vingut un poc a l'errada. El bot i volea moltes vegades no és un bon negoci, és un col molt complicat, un bot als peus, has de ser ràpid entre la mà. La raspada de Tonet, que li falta trinquet, la pilota que ha baixat, està brisca, juga de bot de braç, està ben atents ahir els blaus. Havia anat molt sobrat Tonet, però en aquest cas ha baixat. Raspa, brisca, la fica baix de la careta i de ser un 15 per a Rojos, de passar un 15 per als blaus, Freddy. Sí, ha tingut ara sort l'equip roig, però molt bé ara també brisca, que la tanca perfectament a la careta en dues ocasions i ahir no hi ha manera de tornar-la conforme l'ha feta. La repetició de la raspada anterior. La raspada altíssima, li sobra molt de tirar-la dalt, però al caure fet xic al 15. La treta, ens veiem aquesta imatge, estem ja en viu, ha tret Pablo, raspa, la fica dins de la muralla, la lleva a Tonet i se quedarà plantada al de Barxeta. Bot de braç, pel mig, això fa que es descarregui Tonet, guarda amb més força, ara cap a l'altre costat, a parar la pilota i a fer prou, com si fos un porter. La raspada suau, per intentar que no baixi, en aquesta ocasió no baixa, així que estem a 15. Que fàcil la raspada, Tonet, una raspada fàcil, dominadora
pilota és que potser estan massa avant, no? Que l'esquerra es parla perfecta, ho fa molt bé. Ahí marca ahí la diferència. Hem vist la jugada de Brisca, no? Com s'ha llançat com si fos un porter, sí. Perquè sabia que estava el seu company venut. Sí, sí, no, no, té molta visió Brisca, perquè aquestes pilotes són molt difícils. Tocant-la ja feia prou, eh? A 15, la raspa ahí, pràcticament de bot i voler a la jugada, Tonet, la parada aquesta pilota de Pablo. El descarrega el de Barxeta, el la pot llevar a Tonet quart. Sergio no li ha eixit molt la raspada. Ara sí, el bo de braç, que sempre l'eix moltíssim. Tonet! La pilota se li escapa a l'escala, 2,5-3. Tret d'una partida amb molta intensitat i porta algunes errades com aquestes. Sí, jo crec que la jugada està intentant llevar-li la del Toronto a Brisca, però no és fàcil. Ara vull buscar l'esquerra, però només l'alces un poc. Quan va a la careta, se te'n va a l'escala i està parada, no? Tens que jugar sempre, no pot anar en contemplacions, perquè sap que a la mínima que la deixes contenta, Brisca te la farà. El mateix cas que Tonet, quan ha començat. Ara l'ha saqueat darrere. 30-15 per a l'equip roig. Per a Sergio i Tonet, ara l'avantatge passa al rest. I difícil fer travesses. Sí, no, no, la partida està pegant, va a banda darrere. A una part i una altra, igual fan joc del Dau que del rest. No n'hi ha una pauta en la partida, eh? Raspa Pablo, però li queda en bona disposició a Tonet, que s'encarava dalt el rebot. Va entre la careta, la palmada de Tonet, buscant palquet, es queda curt. Rebot de Pablo, ja pegat amb mitja mà, però això es lamenta. Hem sentit ahir el crit. Sí, estarà parada que ahir... Ahir la té, vamos, abans la tira dalt, amb molta facilitat, almenys en 5 o 6 metres més cap arrere, no, Joan? Li sobrava força i li faltava trinquet. Sí. La pilota, això sí, ha baixat. A veure, ara s'encara dalt, la toca... I ha pegat a la terra metàl·lica. I a veure que... Ah, està viva, la deixa córrer Brisca. Està esperant que pare. Està en tranquil·litat. Al pegar la tela metàl·lica, la pilota ha caigut de l'altre costat i li ha donat l'avantatge a l'equip blau. Raspa, muralla... Ups, que se n'ha passat de força. Ai, que llàstima, que havia descarregat, però ahí està el perill de tirar-li fort, perquè, com comentava, la muralla de la dreta no és una muralla que dona molt, que traga molt la pilota i has de tirar-li molt fort. I això ha fet que damunt l'enganxar un poquet i se li anava a l'escala. Per l'oportunitat d'igualar l'equip blau, aquesta pilota que enviava Tonet buscava tocar paret o tocar tela perquè s'esmortisca i el que ha passat és que la tela l'ha tornat cap enrere. També, sí. Ahí Tonet ha tingut mala sort, en aquest joc en dues ocasions amb pilota d'alt. Sergio a l'aire, el rebot, Pablo. Bé, ahir Tonet. Que bé. La raspada de Tonet directe al palquet. Estem a dos. Que bé, perquè era una pilota que anava forta, eh? Anava forta, no una pilota fàcil. Tenies que entrar-li molt bé, t'havia que pegar molt bé a la mà. I que bé s'ha col·locat ahir Tonet i una palmada ha finiquitat el 15. Sí, no és que el vinga fluixa, no, no. Ahir havia soltat. Tota la força. Que bé, ja ens alterra Tonet. I acaba... Directament, molt bé. Aguanta ara la treta de Pablo. Tonet, carregat de confiança, busca altura. Aquesta pilota de tic-tac, és del rebot del palquet. Juga Pablo de Bragueta. A l'aire, de moment, no hi la pot llevar. Ara sí, a Tonet quart. Entra Sergio a l'aire. La pilotada directament dalt. Vali 30. Quin cop que ha donat ara Sergio. Sí, com comentàvem, Joan, allà és on marca la diferència. Sergio i les pilotades... en tanta potència, a més, se'n pot donar compte que quan la tira dalt, la tira com li entra, ahir veiem, i no l'alça tant, va molt recta cara amunt, anava fortíssima, i ahir marca ell, en aquesta pilotada de volea o de braç, marca la diferència com a jugador. 15-10 en el marcador de jocs, com diem, no hi ha una seguida, fa cara Pablo Consevera fent mal, no sé si... Sí, el dit. Se mira un poc la mà, sí, a millor té un problema en el dit, sí, sembla que igual sí. Esperem que pugui continuar el jugador. Pot ser una mala pilotada, Fred, si es queda assentada, a veure com evoluciona. Sí, pot ser una pilotada puntual i el dolor se'n va en seguida, o el que dius tu, una assentada... Ve un dit o la palma de la mà i això ja
que fa patir més, no? Bueno, és això que és important, Joan, eh? Sí. És important perquè anem a veure si és capaç de trencar la ratxa dels blaus o no, Sergio en la treta. La treta de que bona, Sergio. Que bona, sí. El 15 de pacte. Sí, està traient molt bé Sergio perquè la fa de diferents maneres. Ahí veiem com on li la salva totalment, buscant el tamborí, té que tirar-li de mala manera, en este cas, Pablo, perquè si no podia tocar el tamborí. Ara torna a canviar el traure i la trau cara careta, o sigui que està mareixant molt i Ibrisca no sap com col·locar-se, no acaba de robar el lloc. A l'aire, Pablo, pilota plantada, bo de braç. L'esquerra, Donet, que s'encara... Està aguantant Pablo bé i finalment l'ha pogut de llevar i aconseguís el 15. Sí, molt bé ara Pablo. Ah, molt forta. Tonet quart, que sempre li pega cap i tot. Sí. I ara en este cas no l'ha encertat, se li ha anat darrere. Però molt bé, Pablo, defensant-se. Sí, Pablo ha restat molt bé, eh? L'ha restat sobre ser una jugada, una pilota de domini total de Tonet. L'ha girat i Pablo ha pogut provocar l'errada en este cas de Tonet. Trau, Sergio. Ui, que bé, ara està optant per suar la recta. No, una recta, una altra careta i Ibrisca no està entrant en xoc en esta... Però això es deu molt a la treta de Sergio, eh? Com se la bota. Sí, ahí roda molt. Ah, forta, la jugada de costat i roda molt. Insistir sobre aquest costat, sí. Ara es fica bé, Pablo de rebot, la pilota bé fortíssima. La té Ibrisca en bona disposició per acabar el 15. Va dalt, la pilota que baixa. Ha pegat a l'escala i ha botat franca l'avantatge per a Sergio. Que bé l'aguantada, Pablo. Sí, sí. Tonet, Ibrisca, la pica de muralla careta i la pot llevar al seu homònim, el mitjer de l'equip roig, la raspada errada. Ahí jugant Ibrisca. I esta vegada sí, es queda dalt. Sí. Estem a dos. No volen els blaus que roxos se'n vagin els dos xocs el marcador, perquè seria molt perillós. I d'alguna manera, pues bueno, els Ibrisca que estan entrant ahí també en xoc, igual que Pablo, i estan apretant perquè, com comentant, en xoc molt important. Importantíssim, perquè roxos venen d'una ratxa que els ha tornat a posar per davant i estan a la treta. Ibrisca, pilota de Tonet, juga a l'aire Pablo, fent-se darrere Tonet al 3. S'ha escapat una miqueta la pilota, per tant, que es queda parada a l'altura del 9, més o menys. 8 i mig, 9. Encara ara dalt, eh? Ara ara... Mentre Sergio i Tonet, companys d'Ultra, els dos jugadors del Genovés, prenent-se el seu temps, també té ahí com certa molèstia baix del colze Sergio. Ui, no la raspa, s'ha escapat. Juga a Tonet, Ibrisca. Raspa Sergio, el bo de braç d'Ibrisca, ja està encara bé, ha entrat ahir Sergio per evitar que es posa la mà esquerra, la raspa... S'ha quedat dalt. Val i 30 blaus. Ahí està la raspada des de baix de la careta. Semblava que podia fer joc, però li ha pegat un espectador que estava fugint d'ella. Sí, que la pilota està dalt, per cert. Val i 30 per a l'equip blau per a igualar a 15.
I Sergio, que també de quant en quant està tocant-se el colze. Sí. Veurem si això l'impedís traure el bé que està traient fins ara. Preparant-se el jugador de Genovés. Ahí està Prisca avançant cap a la seva posició, arreglant-se la muñequera. Allà va Sergio. Ara busca Muralla Careta com al principi. Sí, però ahí està Prisca, està cobrint aquesta posició. Prisca busca pel Quieta, el troba, el 15 i el joc. Per tant, estem igualats a 15, Freddy. Partida complicadíssima per a les travesses, van canviant contínuament. Totalment, sí, a punt de fer roxos el xoc. I no sé si a lo millor alguna molèstia per part de Sergio, que em sembla com està tocant-se el colze Sergio. I tenim a Mari Carmen Montes amb el president de les Corts Valencianes, Enric Morera. Sí, és Enric Morera, una vegada més al Trinquet. I quina és la importància d'estos torneigs que s'organitzen al llarg de l'any? Sí, és el Trinquet d'Oliva, que és una meravella, sembla l'alcalde, en David González. Doncs aquesta cooperació públic-privada, públic del joc, el nostre joc de pilota, té en sponsors importants, com és el Savi Pecho, ara en plena temporada de taronja, esperem que l'aigua i les pluges no danyen els nostres fruits, però si n'hi ha bons patrocinadors, la pilota té més força, els jugadors poden cobrar millors jornals, i ara estem veient un trofeu que és molt innovador, perquè és un trofeu mixt d'escala i corda i raspall, i ara n'hi ha una igualtat molt bona, i estem disfrutant d'una partida molt bona. Nosaltres, l'alcalde d'Oliva i jo, anem en els blaus perquè juga Brisca, que és d'Oliva. Anava a preguntar-li precisament si tenia favorit. Bueno, que guanya el millor. Estan fent una gran partida tots els jugadors, però com Brisca és d'Oliva, doncs nosaltres mos tira el cor. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Morera. Moltes gràcies. Gran empac a casa, com és normal des de casa, amb el jugador local, amb Brisca. Pilota parada aproximadament al 5. Allà va Tonet. La raspa Tonet. I la pilota que es queda dalt. Per tant, el 15 per a l'equip roig. En esta partida en la que van sumant des d'un costat i des de l'altre, en la que hi ha igualtat màxima, en la que ningú és capaç d'anar-se'n. No, no, indiferentment, dau, rest i qualsevol, i per el xoc mateix, sí. Totalment canviant. La pilota de Sergio, jugant a la baix de l'escala, a l'esquerra, vol acabar Prisca. I se li va veure que bé aguantat ahir Sergio per al 30 net. Sergio a contramà, com se podien dir, a l'esquerra, jo crec que li ha eixit molt més del que se pensava Prisca i del que jo pensava en principi també, perquè anava molt ben jugada. I ahir jo crec que l'ha agafat ahir a contrapeu a Prisca i d'ahir el 15. Ahí està jugant a l'esquerra, la raspa bé. Pilota que va dalt. I es queda dalt. Està Tonet trobant ara amb facilitat. Sí. La galeria i estem val net. Este joc està anant-se molt ràpid. Sí. Tonet, que pensa en la banda del res, està fent una gran faena, parant molt bé la pilotada de Pablo. I després també és capaç de finiquitar el 15, com podem veure, amb molta facilitat i molt de temple. Molt bé. Molt bé, Tonet. En aquesta partida, en la gran final. Ara trobant el 15 molt fàcil en el rest. Animant-se ahir Tonet quart i Sergio. Sergio, que anava tocant-se reiteradament aquesta part de baix del colze. Bé. Ara Waldo canvia de posició, s'ha situat al costat de... Ha anat a l'escala, no? Està més a gust, proper de la canxa. Estava allà dalt amb les autoritats, però ara ja està on li agrada, que és al costat. Un Waldo que sabem que entrena molt encara, i que encara va fer molts bolos. Té moltes partides per ahir. És jove i està molt fort. Torna Prisca a la canxa. Veiem ahir un jove aficionat a través del vidre observant esta partida que estem oferint-nos en directe a través de Punt Mèdia, la final del trofeu Mixa Savi Pecho en la modalitat de raspall. Va parar-les molt bé, molt bé Tonet, parant la pilota Pablo.
sembla com que hi ha hagut un moment d'impàs, els jugadors han baixat les revolucions, també, evidentment, el ritme de partida que portem és molt alt. Raspa Pablo intentava tornar a tentar, no ha pogut fer. Molt bé, la pilota de Sergio per allevar la Brisca. Brisca arriba una miqueta tard, Tonet la portava molt forta. Raspa Tonet, la pilota es queda dalt, i així que el joc en blanc, 20-15. Pere Rojos, que han fet este parcial, Freddy, amb molta facilitat. És el primer joc en blanc de la partida, a més a més. Sí, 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 la veritat que Pablo no acaba de llevar-li la Tonet. La primera, Sergio s'ha fet molt bé, i que ve la tira dalt, en aquest cas Tonet. I Mari Carmen Montes, l'alcalde d'Oliva. Amb David González i cara acompanyada, que sabem comentant que Oliva, a més d'acollir campionats oficials, també el Gregori Mayans i, com no, el Mix Avipetxo, amb una empresa local darrere. Sí, la veritat és que és molt bona notícia que una empresa decidisca dedicar part del seu benefici, no?, a un esport, i a un esport com la pilota, que és el nostre. Oliva és capital del raspall, indiscutiblement, i la veritat és que tant el trofeu de Mayans com el Saipetxo són els més coneguts, però he de recordar que tot és dimarts, hi ha una partida de raspall i una partida important. Una escola de pilota amb molts xiquets, que tindrem ocasió de conèixer-la al programa Va de Bo i que continua creixent. Sí, des que tenim aquesta instal·lació, este trinquet municipal nou, la veritat és que, juntament amb la gestió del club de pilota, l'escola ha pujat moltíssim en quant al nombre de xiquetes i de xiquets, i és un goig perquè, bueno, quan els ajuntaments, les administracions públiques inverteixen, el que volen és que revertisca en el benefici de la societat, i que millor que aquesta escola. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Gràcies. David González, alcalde d'Ací, d'Oliva. Hem vist a Emilio Peris posant-li un esparadrac com per a subjectar aquesta zona, sí, a Sergio, que és la que està tocant-se contínuament. S'ha llevat també la Muñiquera. Uf! I Tonet com està? Sí. Apretant i apretant. El 15 per a Rojos. Fent-se sí. L'ànim Tonet, com si diguera, si el meu company està una miqueta tocat. Sí, sí. I els blaus és com si s'haveren desendollat. Sí, s'haveren, sí, s'haveren... Han pegat una baixó en el xoc, eh? Juga Brisca a l'aire, aquesta pilota que botant. Li corre la mà a Sergio, a l'aire li entra Pablo. Tonet ara no ha encertat. Però Brisca tampoc està... Ara Brisca la té bona, no és capaç de llevar-la. I Tonet està dominant totalment el 15. Intenta llevar-la Pablo. Bé, ahir, fantàstic, els dos jugadors. Sí, sí, que bé. Des de terra, pràcticament. La raspada que ha errat, però tampoc està així de Brisca. Intenta ahir el d'Oliva. Tonet sí que està, sembla, el més fort ara de la partida. Està descarregant-se a tot i a totes. Ahir està el jugador de Genovés, la busca a l'altre costat. És el que porta la batuta en aquest moment. Està jugant moltíssims pilotades, Tonet, eh? L'ha pogut llevar, finalment, Brisca, la raspada de Sergio, la deixa al rebot Pablo. Bot i voler, ara sí que la pot llevar amb solvència el mitjer d'Oliva, li entra a l'aire Sergio, la pilota l'altra vegada, el rebot se la trau de bragueta, pràcticament de dins de la panxa. Pablo ara es tanca molt, baix de la careta, insistix ahir, Tonet quart, la pica a l'esquerra, Pablo, i el 15... per a situar el 30-ne per a Rojos. Està molt bé, Tonet, eh? Tonet, i per això, com tu dius, també els blaus han baixat un poquet el joc, eh? No estan aquesta intensitat, vull dir que ha baixat alguna cosa també, igual que Pablo, la partida ha estat molt elèctrica fins a mitjan partida, i ara, doncs, Rojos estan dominant, eh? Brisca, en l'anterior joc s'ha eixit, ara també, no sé si és perquè no està a gust, està com s'haver descentrat, o ha pegat una baixada física molt forta. Pablo també ahí està alenant. Però és que s'ha notat moltíssim en el joc que han perdut en blanc, que és l'únic. No han fet una pilotada, podríem dir, en condicions. En canvi, Tonet està anant. Tonet està, vamos, aprofitant d'esta situació, que és el que toca. I és que sembla també que està Pablo... No sabem exactament si s'haurà fet mal a la mà, o és el cansament, o simplement que les coses no tixen. Intentarem esprinar-ho després. Després en les entrevistes... Veiem l'equip blau, que ha decaigut molt en el joc.
és de l'estadística espectacular del mitger de Genovés, del més jove a partir de 20 anys, Tonet Ordillana. 30 net, camí de la victòria a l'equip roig. La treta ara, el Sergio la canvia a l'altre costat. El rebot per baix cama de Pablo. Uf. Com s'ha descarregat ahir. I queda aguantant Prisca una vegada i una altra. La tercera no poden. Sí. Tonet que aconsegueix el bal. I l'altre. Crec que està patint, està patint. Sí, sí, està sí, patint sí. Molt. Sembla que té problemes per a acabar la partida Sergio. Pablo. Potser té alguns problemes. Està comentant-nos sí. Mari Carmen Montes, també els aficionats, des de fa uns dies en la mà. En la mà, sí. El que explicava ja també abans. Ja vèiem abans com es tocava la mà. Sí, no? Sí, sí. Estava... que parlaven de ser una mala pilotada, però sembla que és alguna cosa més. El rebot, ahí acaba. Se la deixava per darrere la treta de Sergio, que en algun moment també semblava tindre problemes físics. Treta directa, un altre joc en blanc, 25-15. Victòria final per a Sergio i Tonet quart, Freddy. Els últims dos jocs han sí. estat en blanc. Sí, s'ha anat així. Pablo tenia algunes molèsties. Brisca també, pues, tot no pot fer, i ahir han aprofitat molt bé l'equip roig, que, bueno, que ha fet una partida brillant des de principi a final. Ahí estava Sergio consolant a Pablo. Jugadors de Barxeta que ja veien durant la partida que anava tenint certs problemes físics. La victòria per a Sergio i Tonet quart. Una partida que ha estat de molts canvis, sí, sí, Freddy, sí, des de l'últim 15. Sí, ara al final se n'ha anat un poc la partida, però a lo llarg d'ella, bueno, pues, tant de dominar els roixos com els blaus, tant se dominava el Dau com se dominava el res, no? Però bueno, si ara comentàvem, a mi el Pablo tenen algun dissabte més, els problemes en la mà, pues ahir sí que s'ha marcat la diferència, perquè el nivell estava seguint molt alt a lo llarg de la partida. Recordem que les travesses començaven donant com a favorits els blaus i després, en seguida, han canviat a rojos i ha anat veient com li tremola la mà al jugador de Barxeta. La reposa sí que la deu tindre fotuda, està ahí enfadat, perquè, bueno, tens una final clar, i clar. Vols arribar a les millors condicions possibles. Sí. Han donat el nivell fins a l'última hora, en aquest cas ha guanyat el millor. Això sí, sempre si tens un problema doncs el sap més mal, però han estat fins al 15-15 amb sí. tot per davant. Hem vist jocs, Freddy, que ens anaven molt ràpid des del rest del principi, estàvem dominant del rest, després han passat els dos a fer el joc des del Dau. Sí, sí. D'aquelles partides en les que no tens clar mai què va passar. Sí, no, no, sí, està clar que no havia una pauta, com comentàvem, i els giros en la partida pues, eren continuos, no? I això pues, sí que peca també que la partida sigui molt expectant, no? Recorden que en la modalitat d'escala i corda va guanyar Francesc Pere i Montrabal 60-40 a Pererroc segon i Fèlix en este trofeu mixt Savi Pecho que ha disputat la seva sisena edició. Ahí està Pablo recuperant-se després de la partida i Sergio parlant amb amics i familiars que han vingut fins al trinquer municipal d'Oliva per a seguir en directe esta final. Ahí veiem les estadístiques comparades dels dos equips, els cors guanyadors, finalment la distància imposada per aquests dos últims jocs en blanc, errades no forçades similars, tretes directes. Sí que hi ha una diferència substancial entre Sergio, que ha fet dos al principi, i ara també dos quintes al final. Pablo no ha pogut trobar ninguna treta directa. L'estadística estava molt més igualada, però com diem, aquests dos últims jocs han canviat totalment ja el que ha estat les matemàtiques, no?, d'esta partida. I tenim ja Mari Carmen Montes amb Tonet quart, que ha fet una partida excel·lent i un tram final espectacular.
un dels guanyadors de la partida, i estava comentant, Joan, que el tram final ha sigut espectacular. Has vist com has entrat més en xoc, no? Sí, perquè els contraris s'han cansat més, entonces estan jugant a un gran nivell, i a mi en el Dau no em deixen quasi d'actuar, sempre anava a remolque i s'han cansat, i Sergio me l'ha apretat. Bueno, ha estat jugant un animal a tota la partida, però ha apretat un poc més i ahir m'ha fet jo l'ànimo i davant i hem pogut tancar el joc últim. Sap bé una victòria d'una final com esta, no? Sí, sap bé, sí. Perquè ha sigut un campionat que en principi la primera partida la perguem i passem com a perdedors, i després la semifinal guanyem de una semifinal perduda, i encara molt fent l'ànimo i guanyem, i guanyar, doncs, sí, millor. Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies i enhorabona, Tonet. Gràcies, moltes gràcies. Una semifinal en la que guanyaven Sergio i Tonet quart diumenge passat en Berreguard, ahir en Raül 25-20. Sí, sí. La final, perdó, com diu ell, remuntar per a imposar-se, sí, arribar a la final i portar-se el triomf. Sí, no? I damunt primer ja ser el repesen com a perdedors, el millor perdedor, perquè arribar, jo penso que estan en la final, i això també és important, estar en la final sense, com diguem, bueno, això és un regal estar així, i si ja ho tenien perdut abans, no? I la veritat que els dos han jugat a molt gran nivell des del principi de la partida. Jo he vist un Sergio que treuia molt bé, que girava molt bé buscant a uns i altres, i tant tocar parell per a buscar la careta com jugant la llarga, buscant, com en este cas, podem veure buscant el tamborí, buscant a Pablo l'esquerra o el rebot. Com dia, Tonet quart descarregant-se en eixes tretes, ahir superant el mitger, sí, fent 15 directes, apretant-la moltíssim, i després Tonet quart fent la seva feina, que és acabar els 15. També hem vist la jugada anterior, en el que la pilota sí que l'havia pegat per damunt del genoll a Sergio, en eixe 15 que molt prop raspava Brisca. Són alguns dels moments més destacats d'esta final del trofeu Savi Petxo que estem oferint-los en directe des del trinquer municipal d'Oliva. I està Tonet quart, sí, en aquesta recta final sublim del jugador de Genovés segon, que ha estat un punt i mig per damunt de la resta. Sí, jo crec que ell comentava que els jugadors s'han cansat, però és que ell ha fet un esforç en aquesta partida bàrbaro. Ha estat tota la partida a un gran nivell, mereixant-se molt la pressa, parant-la molt bé en la banda del rest, la treta de Pablo. Després, finiquitant el 15 molt bé, raspant-la i alçant-la a la graderia amb molta facilitat. I després, també, al passar el Dau, en una treta de Sergio amb molta intenció, doncs ell també ahir ho ha peleat molt bé per acabar el 15. I un Brisca que també han vist, un Brisca que també ho ha fet molt bé, també ha donat a gran nivell. I Mari Carmen Montes, que ja està en l'altre gran protagonista del matí amb Sergio. Amb l'altre guanyador de la localitat del Genovés, també. Sergio, estàvem comentant que hem vist que semblava que tenies molestis al colze, no? Què ha passat? Conta. Pues en l'últim joc, o el penúltim de traure, he fet una mala postura al pelear a la pilota i no tant de corrent a l'avantbraç. Esperem que no sigui una tiqueta de molèstia o una sobrecàrrega, pot ser. Pel que fa a la partida, heu entrat i poquet a poquet heu anat agafant força, no?, i guanyant territori als contrincats. Sí, la veritat que el primer joc estem al resto i tinguem per fer-me una trupa al net, perquè tinguem pilotes per tirar dalt i per acabar els 15, i no acabem de rematar, i ens va el primer joc, i en tranquil·litat anem a veure el Dau. Fem el Dau bé, després passem al resto i anem entrant en partida i fent una partida garretjada, i jo crec que en partida de nivell. En tot moment has estat molt ben secundat pel teu company, per Tonet quart. La veritat que jugar amb Tonet és un segur. Igual Tonet com Brisca, Windia i també Canari són gent que avui en dia t'ho para tot, té les cames molt ràpides, i en Tonet jo la veritat que jugo molt a gust. Moltíssimes gràcies i t'esperem anar després al programa. Gràcies. Vale, moltes gràcies. Així que Sergio i Tonet quart es sumen als guanyadors d'este trofeu Savi Petxo, que guanyaven l'any 2013 Ricard Dorin i Chato la modalitat de raspall, Waldo i Dorin ho feien el 2014, el 2015 eren Motó, Dorin i Raül, el 2016 Ian Canari i Néstor, i el 2017 Sergio, Canari i Roberto. Enguany, com diem, Sergio i Tonet quart s'emporten el trofeu en la modalitat